Hola, sóc Marta i vull parlar d'una qüestió molt important. És un tema de debat recent entre científics si Plutó hauria de continuar considerant-se un planeta o un planeta nan. Des de 2006, Plutó ja no és considerat un planeta en canviar la definició d'aquest terme. Jo crec que definitivament Plutó mereix l'estatus de planeta. Per què? Per dues raons molt senzilles. Per començar, s'ha de dir que complís tots els requisits. Aquests són: 1. Ha de girar al voltant d'una estrella. 2. Ha de ser redó. És una mica més complex, però en resum és això. I 3. No ha de compartir la seva òrbita amb altre cos. Bé, això últim no ho complís. Hauria de ser un planeta nan. Però fent una mica d'investigació, podem comprovar que ni la Terra ni Júpiter complissin aquest requisit tampoc. Doncs això em porta a dos punts. 1. Ningú nega que la Terra és un planeta. I 2. A ningú se li ocorre dir que Júpiter és un planeta nan. Per continuar, el meu segon argument és el següent. Segons el científic Alan Stern, la raó per la qual van redefinir el concepte de planeta tampoc té molt de trellat. El que va passar segons ell és que, amb els nous avanços tecnològics, podríem trobar-nos que existissin molts més planetes del que pensàvem. I a molts em referís a xifres astronòmiques, la qual cosa va espantar una mica els científics i es van apanyar perquè només foren planetes aquells amb els quals estaven familiaritzats, deixant darrere a Plutó. Bé, i per últim, oblidant-nos de les dades tècniques, un últim comentari. Plutó va ser dit així pel déu romà dels morts. Tot i així, algú va pensar que era una bona idea revocar el seu estatus com a planeta. Jo ho deixo ahí. En conclusió, la meva opinió és que Plutó, sense dubte, hauria de continuar sent un planeta. Moltes gràcies per escoltar-me.